Fa 3 anys que la Maisa i en Pablo van obrir aquesta botiga de complements al barri del Born de Barcelona. En poc temps el negoci ha anat creixent, fins al punt que han considerat necessari ampliar l'equip de treball i també traspassar fronteres. Per encarar bé aquesta nova etapa han rebut el suport de SECOT, una organització sense ànim de lucre que ajuda els emprenedors a reorientar els seus negocis. Hemos cogido ejemplos positivos, contactos en donde comprar género, revisar los productos nuestros sugiriendo mejoras y cambios. No me imagino otro lugar donde, en ningún libro, en ningún sitio, más que alguien que realmente esté, que haya estado en el sitio, ¿no? y que tenga la madurez y la distancia necesaria para poder aconsejarnos, ¿no? El reben en Vicente i en Francesc, dos exdirectius jubilats, experts en finances i en moda. Fa 6 mesos que els dos tutors els aconsellen sobre comercialització i també els han ajudat a portar millor la comptabilitat. Per ells, el temps de dedicació no és problema. L'important, diuen, és ajudar-los a tirar endavant el negoci. Ens permet seguir reciclant-se, ens permet seguir estant en la línia de bloquer, de saber què està passant en el món empresarial, però també t'ho hem de dir, sense l'estrès o sense els nervis tant que passaves a l'empresa, i és una forma al final de tornar a la societat allò que la societat t'ha donat en els teus anys de vida laboral. Després d'un quart de segle de vida, SECOT Barcelona té 160 voluntaris. L'any passat van ajudar a mantenir més de 200 llocs de treball i van recolzar la creació de 56 empreses noves. Gràcies. Hasta el jueves, eh? Venga.